Vola de Dratzeta, arriba Son Gohan. Vola de Dratzeta, el nostre amic serà. Vola de Dratzeta, amb un poder immens. Vola de Dratzeta, és fort, intel·ligent. Son pare és un gran heroi, el fort i valent Son Goku. El món els coneixerà quan lluiten per la llibertat. Vola de Dratzeta, els dos amb un gran cor. Vola